La gràcia no és la revista, la gràcia és la tècnica Freinet. Aquesta manera de fer que van fer servir, que utilitzaven els mestres seguidors de la tècnica Freinet, que feia que la vida d'aquests nens està aquí impresa. És a dir, amb la petita impremta, uns nens preparen els tipus, les lletres, uns altres nens prepararan els papers, uns altres nens faran el linòleum i faran els dibuixos, i llavors algú s'encarregarà de fer la impressió. Per tant, és un treball cooperatiu. Freinet és cooperativisme, no?